municipal a la Masia per tal de celebrar els 50 articles de territori educatiu. L'espai que hem elegit ha sigut un espai simbòlic, en tant que Masia va ser la primera cooperativa d'ensenyament que va haver així al País Valencià, baix el nom de Tramuntana, a la localitat de l'Horta Sud de Torrent. L'experiència que volíem posar en marxa fa ja 3 temporades a través del bloc de territori educatiu va ser el de posar en valor tot el bagatge pedagògic que considerem del País Valencià. Va començar una miqueta volem vincular el cooperativisme amb allò educatiu, però de seguida va créixer i vam voler aspirar a molt més. Així que estem comptant sabers, experiències, coneixements de persones que han estat vinculades a allò pedagògic al nostre territori, que no necessàriament estan vinculades a les cooperatives d'ensenyament, però que sí que tenen una mirada de lluita per allò comú, de militància i de compromís amb la nostra cultura, la nostra llengua i a les nostres arrels. Des d'ací volem encoratjar-vos a continuar llegint-nos, fent-nos suggeriments i sobretot a continuar en la lluita. Moltes gràcies. Volem donar-te l'enhorabona a Didac i a totes les persones que feu possible Territori Educatiu. Envia una abraçada molt forta a totes les persones que treballen al bloc de Territori Educatiu. Moltes felicitats, Territori Educatiu. Enhorabona per 50 articles. Ara per 50 més. Moltes felicitats i enhorabona per tot el curro que feu. Enhorabona a tot l'equip que feu Territori Educatiu. Per 50 i 50 articles més. Moltes felicitats! Ànim, endavant i per al que faça falta. Enhorabuena al equipo de Territori Educatiu. Volem felicitar els 50 articles de Territori Educatiu. Enhorabona per aquests 50 articles i endavant amb molts més. Territori Educatiu, felicitacions per la vostra tasca. Enhorabona a Territori Educatiu. Endavant, Territori Educatiu! Felicitats! Vull donar l'enhorabona a Territori Educatiu. Felicitats! Estimat Territori Educatiu, l'enhorabona per aquests 50 articles. Per molts més anys, Didac, a reveure. Com podem fer una altra escola, una altra educació i també un altre país. Moltes gràcies i molta salut. Felicitats per tota la tasca de divulgació que feu des de Territori Educatiu i per molt de temps més. Vull felicitar-te per aquests 50 magnífics articles. Per molts territoris més. Enhorabona al bloc de Territori Educatiu. Moltes felicitats, Territori Educatiu. Enhorabona a Territori Educatiu. Enhorabona, Territori Educatiu. Gràcies per sostenir i fer fèrtil el món educatiu. Enhorabona, Territori Educatiu. Volia agrair al bloc Territori Educatiu l'oportunitat de reflexionar d'una manera compartida i en xarxa. Moltíssimes felicitats, Territori Educatiu. Enhorabona a Territori Educatiu. Moltes felicitats a Territori Educatiu pels 50 articles i res, per 50 més. Volem felicitar a Territori Educatiu. Felicitem a Territori Educatiu. Us desitgem que dins de 2 anys tornem a veure celebrant l'article número 7. Enhorabona i endavant.